una vegada més, l'Àtic de la Cultura BTV. Benvinguts, benvingudes. Comença l'Àrtic. Avui s'ha inaugurat al Museu Picasso l'exposició Paisatges de Barcelona. Amb aquesta notícia comencem un programa que avui té tots aquests altres continguts. Bé, aquesta era jo l'any 2018 presentant el programa Àrtic a BTV, la televisió de Barcelona, un magazín cultural diari que va funcionar prou bé i que vaig estar conduint fins al, durant 7 anys, més o menys. Però aquesta també sóc jo en un dels pitjors moments de la meva vida. Però clar, no us sembla, no?, que tenia un problema dels grossos, perquè clar, se'm veu doncs, riallera, perdoneu, és que se m'han posat uns cabells a la cara, se'm percep riallera, se'm veu guapa, loquaç, no? Jo, si m'hi fico, quan veig aquest vídeo, sí que ho veig, que vaja, que tenia els ulls tristos, però des de fora ningú, o gairebé ningú, se n'adonava. A casa sí, a casa la situació era insostenible, o no em veien el pèl, o estava espaterrada al sofà hores i hores sense esma per fer absolutament res, o plorava desconsoladament, o tampoc podia atendre correctament els meus fills. Aquest va ser un dels últims programes que vaig fer abans de deixar la feina i iniciar un tractament per deixar de beure alcohol. Han passat ja 5 anys i des de l'inici de tot aquest procés una de les més principals motivacions ha estat entendre en profunditat el fenomen dels trastorns per l'ús de substàncies, per conèixer-me a mi mateixa, però sobretot també per poder-ne fer divulgació des dels mitjans de comunicació. I com que treballo de periodista és explicant-vos coses com alhora m'explico a mi mateixa. Per això fa uns mesos vaig presentar a TV3 un documental que portava per títol No penso tornar a veure mai més, on doncs, entrevistava moltíssims experts en drogodependències i també parlava amb moltes persones que han patit la dependència a l'alcohol i on també ventilava els meus propis problemes amb l'alcohol en horari de màxima audiència i davant de tot un país. Clar, mentre estava preparant el documental, sobretot la meva mare, però també molts amics em deien però bueno, tu estàs segura que has d'explicar això? Que Catalunya està preparada perquè una dona més o menys funcional expliqui els problemes que ha tingut amb l'alcohol? Clar, jo pensava, bueno, és que no sé què pot passar, vull dir que la gent em deixarà de parlar, em giraran la cara, bueno, no em trucaran per oferir-me feina o què? Llavors, ha passat, el documental va ser un èxit, però bueno, no us preocupeu perquè sí, que de tant en tant he rebut alguna trucada de feina, potser no tantes com m'agradarien, però alguna que altra sí. El cas és que el documental va anar molt bé d'audiència i de crítica, i vaig rebre moltíssims missatges, sobretot a través de xarxes socials, de gent doncs, que em felicitava per la feina feta, no? I alhora em cridava l'atenció perquè la majoria em titllaven de valenta. Ets molt valenta, em deien, no? Jo ho agraïa, no? Però si us hi fixeu, en aquest valenta s'hi pot percebre l'estigmatització que encara tenim a la nostra societat de les dependències. No? Quan tot va bé, en el tim qui veu, no? però quan se li va de les mans el menyspreem i d'un dia per un altre el més simpàtic de la festa doncs es converteix en un pobre diable, en un tarat, en un viciós o en un malalt mental crònic. Bé, l'estudi de les drogodependències ha evolucionat moltíssim en els darrers anys, però hi ha coses que encara no se saben. I coses que es donen per cert avui, demà potser es desmenteixen. I esperem que no, però potser vosaltres després d'aquesta xerrada també us aneu amb alguns dubtes a casa. Ara bé, si us hagués de transmetre una sola idea perquè us quedés ben clara, seria la següent. La persona que pateix un trastorn per l'ús d'una substància, ja sigui legal o il·legal, s'assembla més a vosaltres del que us penseu. Jo vaig començar
a veure als 14 anys. Bé, als 14 anys va ser quan vaig tenir la meva primera ingesta d'alcohol. Van ser dos cubates, dos vodkes amb llimona, a la festa major del meu poble. Aquella nit em deixaven quedar fins al final del ball i tornar sol a casa. No? I encara veia la meva tieta i la meva àvia enfilar a carrer major amunt, agafades del bracet, quan vaig decidir enviar-me coll avall al primer cubata i poc després al segon. La sensació que vaig tenir en aquell moment va ser tan plaent que ja vaig deduir en aquell moment que l'alcohol a mi potser m'acabaria portant problemes. Clar, ara segurament esteu esperant bueno, que us expliqui quan va arribar la meva decadència. No? Doncs sento dir-vos que la meva decadència no va arribar mai. Bé, m'explico. No va arribar mai com segurament us l'esteu imaginant vosaltres, no? com ens les mostren les pel·lícules o els mitjans de comunicació quan parlen d'una dona alcohòlica. No? No sé, quantitats ingents de whisky, cocaïna, nits desfassadíssima, un after, despertars a cases d'estranys, tremolors, deliriums tremens. Aquesta decadència amb mi no va arribar. Tot i que a la llarga sí que hagués pogut arribar, però em va arribar una altra, potser més subtil, més silent, més viscuda en silenci, més calmada, que també era potencialment mortal. I això que us puc dir que no bevia molt més que les meves amigues ni que la meva parella, que mai havia begut dos dies seguits perquè tenia unes ressaques que em deixaven completament noquejada. Mai he anat borratxa a la feina. Em ressaca sí, em ressaca mil vegades. No bevia a casa sola, no? Allò que diuen, no? De les dones que beuen i que amaguen les ampolles als calaixos de la roba íntima. Jo sempre he begut de manera social, envoltada de gent. I de fet jo les borratxeres les recordo, tot i que no les trobo falta, però les recordo molt divertides. Podia no sé, empassar-me 5 o 6 cubates de debò sense despentinar-me. I l'alcohol no va ser l'entrada d'altres drogues, de manera puntual, bueno, sí, però no més que això. Tot això que us explico és la realitat de la meva relació amb l'alcohol, però també és veritat que l'alcohol a mi quasi em mata. És difícil d'explicar com evoluciona la dependència a l'alcohol. En el meu cas, vaig anar perdent la capacitat de gaudi per la vida, no? El plaer i la satisfacció que sentia per una llarga sèrie de coses es va anar reduint a una satisfacció precària i breu per una de sola, no? que era beure alcohol. I us he de dir que la major part de la meva vida jo he sigut una persona molt feliç, molt afortunada, una mica esbojarrada, sí, però res més que això. I no sabria dir-vos quan a mi l'alcohol va començar a fer-me mal, no? O sigui, quan va començar a afectar la meva salut mental. Perquè no ho relaciono amb cap situació traumàtica, ni amb cap desamor, ni amb cap frustració, ni amb cap desil·lusió. De fet, podeu buscar i podeu trobar tota la literatura que vulgueu darrere dels motius que porten a una persona a beure més del compte. No sé, una infància d'abusos, una patologia mental prèvia, un divorci traumàtic, que t'hagin fet bullying. No és el meu cas i en realitat no és el cas de la majoria de gent que té una dependència a l'alcohol o que s'enganxen a una droga. Hi ha situacions difícils, sí, traumàtiques que poden no sé, desencadenar o poden facilitar que t'enganxis a una droga, però en cap cas hi ha una causa-efecte directa. No tothom que passa per un divorci traumàtic veu més del compte, estaríem servits. No? De fet, jo m'he passat molt temps intentant mirar de trobar les raons que m'havien portat a beure més del compte. No sé, en el meu cas potser l'estrès de la feina, no? O que estava passant una molt mala època amb la meva parella, o que estava sobrepassada per la criança dels meus fills, o que tenia la crisi dels 40, fins que vaig adonar-me que aquestes circumstàncies, que sí,
que existien i que eren reals, no eren les que m'havien portat a veure més del compte. Existien, sí. La majoria de gent passa per dificultats a la vida. Però la percepció que en tenia justament s'agreujava pel meu consum d'alcohol. I com més s'agreujava, esclar, doncs, més necessitat tenia de beure alcohol per calmar el meu malestar. No entraré a explicar les causes que hi ha rere els trastorns per l'ús d'una substància, perquè m'extendria massa, però només us diré que sembla, bueno, que hi ha una determinada configuració del cervell, no? Que la dopamina la tens una miqueta esbojarrada. També sembla que hi ha un condicionant genètic, perquè es dona el cas, no? Sovint que més d'una família hi ha més addictes. I també un caràcter impulsiu també hi té a veure, sembla, i també un ambient que ho propicia. En el meu cas, jo havia comprat totes les paperetes del sorteig. Però bueno, com us deia, va arribar un moment en què jo només estava bé si bevia. D'acord, podia controlar no beure cada dia. Però també era d'allò més normal que quan no bevia tenir una sensació com d'ofec, d'angoixa, que m'incapacitava i que només podia calmar amb una copa d'alcohol a la mà. Un cop fet el tractament, he sabut que tota aquesta sensació d'ofec, d'angoixa, de depressió, de neura, en realitat era una síndrome d'abstinència, tot i que no begués cada dia. Però en aquell moment, la meva autodiagnosi compartida per tots i cadascun dels psicòlegs que visitava era que patia un trastorn generalitzat d'ansietat, no? Perquè clar, com que el meu aspecte extern, com que el meu comportament no encaixava en el patró que tenim d'una dona alcohòlica, clar, no podia ser alcohòlica, perquè a més és que tenia unes analítiques perfectes. Quan els mitjans de comunicació parlen de les drogodependències, sovint ho fan mostrant qui les pateix com una víctima que ho ha perdut absolutament tot. No sé, l'heroïnòman que malviu a un pis del Raval, el cocaïnòman que dilapida tota la fortuna familiar, o el borratxo que ja a les 8 del matí es demana un perfumat i parla sol a la barra d'un bar. Tots aquests casos, evidentment, existeixen i són terribles, però només són la punta de l'iceberg d'una problemàtica molt més complexa, amb molts més graus i amb molts més matisos. Estic segura que la majoria de persones que en l'actualitat pateixen un trastorn per l'ús de l'alcohol es troben a les consultes dels psiquiatres i dels psicòlegs amb símptomes d'angoixa i de depressió i maldant per trobar quina és la causa del seu malestar. I la primera cosa que haurien de fer, la més important, és deixar de beure alcohol immediatament. Us he dit que no sé en quin moment exacte l'alcohol a mi va començar a fer-me mal, va començar a afectar la meva salut mental, però sí que us puc dir que vaig trigar uns 2 o 3 anys a demanar ajuda des que vaig començar a detectar que hi havia una relació entre com estava mentalment i el meu consum d'alcohol, que pot semblar molt temps, però en realitat no ho és, perquè sovint les persones que pateixen un trastorn per l'ús de l'alcohol poden trigar 10, 15, 20 anys a demanar ajut i arribar a un tractament, no? I quan arriben, doncs ja estan en un pou tan bèstia, no? amb la vida familiar i professional cap per avall i la seva salut mental tan tocada i en els casos més greus inclús reversible. Però repeteixo, no cal haver tocat fons perquè l'alcohol afecti a la teva salut mental. La meva decadència, que no evoluciona com a les pel·lícules, va arribar l'endemà d'una borratxera quan em vaig adonar que ho havia tornat a fer. No? Com tantes altres vegades,
havia tornat a veure després de prometre'm que no ho faria mai més. I no us penseu que va ser una nit molt esbojarrada, eh? Res, unes copes amb uns amics a la meva cocteleria preferida de Barcelona, que és el Boades, i res, cap a casa. Però quan em vaig llevar l'endemà al matí amb una ressaca criminal, vaig tornar a ser conscient, com tantíssimes altres vegades, que havia tornat a faltar a la meva paraula, que havia fallat el meu estimat marit, que havia tornat a fallar als meus fills i estava tirada al sofà del menjador en el pou més profund que us pugueu imaginar. No recordo molt bé com va anar, sé que van picar la porta, van entrar els meus fills que tornaven de l'escola i jo encara estava tirada al sofà i tinc una imatge després d'una discussió amb el meu marit i després jo fotent-me cops de cap contra la paret, desesperada, i el meu fill petit, que en aquell moment hauria de tenir 9 anys, el Roc, plorant i dient mama, sisplau, pare, mama, sisplau, pare. Bueno, aquest va ser l'últim dia que vaig veure. L'endemà mateix vaig demanar ajuda especialitzada i vaig iniciar un tractament per deixar l'alcohol per sempre. L'alcohol forma part de la nostra cultura i en cap cas vull demonitzar-lo, eh? Jo de fet l'he gaudit molt, l'alcohol, i sense conseqüències durant molt temps. Però l'alcohol, tot i formar part de la nostra cultura, tot i ser legal, però estaria bé, que d'una vegada per totes entenguéssim que la legalitat o il·legalitat d'una substància no té res a veure amb la seva perillositat. L'alcohol és la droga més mortal de totes. Ni la cocaïna, ni l'heroïna, ni la metamfetamina amb la que s'omplen la boca els reportatges sensacionalistes per espantar pares i mares. L'alcohol és la droga que afecta i pertorba més vides de la nostra societat. I com que està tan present com que és tan collonuda, estaria bé que tinguéssim clar que no és una substància innocua ni innocent i que pot afectar a moltes persones ja des de les primeres ingestes. N'hauríem de començar a informar tothom, sense victimitzar, sense alarmar, sense assenyalar, sense menysprear qui en pateix les conseqüències i sobretot possibilitzant una diagnosi a temps per poder accedir a un tractament i posar-hi remei l'abans possible. Perquè oi que ja fa temps que parlem d'altres patologies mentals com poden ser l'ansietat o la depressió i ens atrevim a dir que patim ansietat i que ens estem medicant o que hem passat per una depressió? Doncs és el que hauríem de poder fer també amb les drogodependències, no? Ha arribat l'hora d'incloure el trastorn per l'ús de substàncies a les nostres converses quotidianes. Perquè qui el pateix, i potser encara no ho sap, s'assembla molt més a vostès del que es pensa. Gràcies i salut.